llei, però òbviament no penseu que m'atrevesc a explicar-vos sobre la llei, perquè vosaltres el coneixeu molt més que no jo, i a més, en el seu moment, més enllà de moltes altres publicacions i intervencions i enregistraments audiovisuals, la Joana Colom, en Pere Orpí i en Pere Cortada varen publicar un article magnífic en aquest llibre que, si hi ha algú que no l'ha llegit, ho li recomano, no? Per conèixer exactament quin és el sentit, quin és el significat de la festa, de la vostra festa, i també d'un esforç col·lectiu que ho ha anat fent, que ha estat el de la seva recuperació. Per tant, dit això, jo m'atreviré a donar-vos una sèrie d'opinions i d'aspectes que podríem dir de context, contextuals, respecte a la llei. Bé, en primer lloc, he de dir que la llei a llei és una manifestació que destaca per la seva singularitat, òbviament, singularitat formal, però que es desenvolupa en un context de normalitat dins allò que és el calendari festiu. És una celebració que, en un entorn pagà, precristià, de profunda i estreta comunió amb els cicles naturals i astronòmics, es pot lligar al solstici d'hivern, on el ritual del foc i la llum es poden interpretar com exercicis propiciatoris per la recuperació o retorn de la claretat front a la fosca, del dia front a la nit i de la germinació de la llavor adormida i soterrada que comença a brotar, tal com ho fan els grulls. El sol neix o reneix després de la nimba continuada que en la balança del calendari l'ha duit a morir o a esllanguir-se front al triomf de la nit i la foscor. Aquest renaixement del sol i de la claror ha estat motiu de celebració des dels temps més remots i ha estat reinterpretat al llarg de la història en rituals com les Saturnàlies romanes, dedicades al déu Saturn de l'abundància i la felicitat, o mitjançant, i sobretot, el cicle de Nadal del calendari cristià. No oblidem que en el criteri i les raons per fixar la celebració del naixement de Crist, la preocupació de l'Església no fou tant una qüestió cronològica com la voluntat d'apartar els cristians de les pernicioses influències que exercien els ritus idolàtrics oferts al sol. L'elecció de la data, per tant, està relacionada amb la substitució de l'antic culte solar que simbòlicament permetia traduir la figura de Crist com a vencedor de les tenebres. El solstici d'hivern, dia 21 de desembre, a l'hemisferi nord, constitueix el moment en què la llum solar redueix al mínim la seva expressió per a iniciar seguidament el progressiu allargament del dia. És l'inici de la regeneració, reforçada pels rituals que simbolitzen el naixement d'un nou any en la celebració de l'escalent de Januari i de l'Saturnàlia, que determinava el començament d'un nou cicle. El misteri cristià de Déu fet home anà suplantant aquestes manifestacions paganes d'evident referència còsmica. Per això, el Nadal a Occident i l'Epifania a l'Orient van desplaçar finalment el culte solar, sobretot després que l'imperi, en l'edicte de Teodosi, l'any 380, declarés la seva confessionalitat cristiana. D'aquesta manera, a partir del segle IV, els cristians començaren a commemorar el naixement de Crist, tot coincidint amb la festa pagana del Natalis Solis Invicti, per la qual s'encenien fogueres i torxes cerimonials i a l'aula, després d'una nit amb vela, la gent es postrava davant el naixent d'Iscauri. De fet, el mateix Sant Agustí, en el seu sermó In Navitate Domini, comparava Crist, sol de justícia, amb el sol invicte de la religió de Mitra i exhortava els seus fidels a consagrar el dia de la nativitat d'aquest signe no al sol, sinó al creador del sol.
El caràcter remot de la Lei a Lei, però, que el lliga a aquest context festiu i de celebració del retorn a la vida, a la claretat i a la llum que celebra el solstici, és precisament la presència del foc com a actor principal. Tal com diu la professora Fina Roma, el foc és l'element humà distintiu de la cultura. El foc és també un element vivificador que dona escalfor i claror, i per tant, símbol preclar del sol ixent que reneix. Al mateix temps, el foc és un element purificador que crema tot allò que és vell i brut. Així mateix, el foc és el centre de reunió. El foc és el centre de reunió per excel·lència. Les famílies, les comunitats, ens reunim a l'entorn del foc i ho feim a l'interior de la casa en un ambient de recolliment, de vora el tió de Nadal, o simplement escalfats pel foc de la llar. Però el foc també ens agrupa a l'exterior, al carrer, a la plaça, a l'espai públic, a l'entorn de les focateres, els foguerons, els vinerbos, les falles. Anem a repassar, però, la lògica festiva del calendari i a la presència del foc i de la llum per enquadrar la Lei a Lei i observar els paral·lels i les diferències que li otorguen singularitat. Tot lligant-lo, per una part, a altres festes distants però culturalment properes, com la Fia Faia, amb la qual comparteix característiques morfològiques, i per altra, atorgant-li trets de fòssil patrimonial que reneix com a expressió popular viva. Sense ànim de ser exhaustiu, si ens deturam en els dies assenyalats del segment festiu del calendari que va des de Santa Catalina fins a Sant Antoni o fins i tot fins a Sant Sebastià, que incorporen com a elements centrals el foc i la llum, tindrem una referència de semblances i diferències en la festa catalina. Per Santa Catalina, un mes refina. Vol dir un mes en clau per arribar a Nadal. A Bunyola, encara ara fan focateres. I amb una tea de la focatera comunal, encenen les focateres particulars que aprofiten per recollir estris vells, andròmines i altres noses per reduir les cendres. La mateixa vigília de festa de la Santa d'Alexandria, a Set Salines, Serràpita i Campos, encara fan foguerons per respondre a les focateres dels estudiants llunyans de l'aula de gramàtica de cura des del Puy de Randa. A Campos aprofitaven per cremar les tapereres seques i a botar per damunt les flames. No gaire lluny, a Porreres, el dissabte més proper a Santa Catalina, han recuperat una festa pagesa on l'activitat estrella d'infants joves i no tan joves és de botar el vinerbo o minerbo, que han passat de ser un entreteniment restringit a l'àmbit domèstic de la vetllada del dia de matances a conquerir carrers i places. A Inca, la capital del Blenguer, el quart diumenge després de Sant Lluc, celebren la festa de Santa Maria la Major i a la vigília gaudeixen amb l'encesa de foguerons a la plaça prop de l'església. Encara que en una altra òrbita mental, no podem oblidar tampoc, en una reinterpretació d'aquesta recuperació de la llum, el costum esdevingut ritual celebrat de l'enllumenat nadalenc dels espais públics que bascula entre el manteniment de la tradició i l'acció promocional de màrqueting. Els polítics de torn han convertit en un espectacle aquesta sublimació de la llum. Enguany, a Ciutat, l'encesa de l'enllumenat de Nadal es va escenificar el 23 de novembre. Durant la primera quinzena de desembre, el santoral ens regala dues santes màrtirs relacionades amb el tema que ens ocupa. Per una part, Santa Bàrbara, dia 4, patrona dels qui juguen en foc, artillers, mistaires, pirotècnics, que a Vilafranca de Bonany celebren en foguerons. Per altra, Santa Llúcia, dia 13, patrona de la llum i apocada contra la ceguesa, ja diuen que per Santa Llúcia llargues la nit i curta el dia,
que l'associen a la Lucis Via llatina, que és ciutat, la nostra ciutat, tant a la Mercè com a Santa Eulàlia, en fan ofrenes de ciris encesos. I per donar-li un toc internacional, però en paral·lels evidents, la colònia sueca organitza els aplets de les filles amb les corones d'espelmes enceses. Entre una santa i altra, el 7 de desembre, vigília de la Diada de la Puríssima, festa de la Immaculada Concepció, tant en els llombats com a Sant Mesquida de Felanitx, es cremen foguerons i es fan torrades. Dia 18 de desembre, ahir, Diada de la Mare de Déu de l'Esperança, el vostre olei olei, la flamant recuperació d'un ritual igni que tradicionalment es lligava directament al Natalis Solis Invicti. Aquesta era la crònica de fa poc més de 60 anys. Los menores, con ramos de carrizo, caída ya la tarde, pregonan con el característico olei olei, la venida del Dios Niño, cual antorchas primitivas llenando de tipismo las calles de toda la villa. La nit de Nadal, dia 24, a Mallorca, concentram l'atenció en la celebració de les matines i el cant de la xirilla, tot i que en algunes localitats es mantenen rituals lligats al foc i la llum. A Alaró es fan ofrenes de ciris a l'altar. A Deà, la xirilla s'acompanya de dos padrins que l'escolten amb un ciri encès durant tot el cant, i a Galilea es representa la processó dels pastors en ciris encesos. Tanmateix, al Principat, a més de la Fia Faia, de Bagà i Sant Julià de la Cerdanyola, el ritual del foc la nit de Nadal, generalment a la sortida de la missa del Gall, és comú a diverses localitats. És el cas de Manresa, Organyà, Palma de Cervelló, Riudaura, Sant Boi de Lluçanès, Sant Feliu de Codines, Sant Llorenç de la Muga, Sort, Vallcebre o la Vall de Biany. Entre Nadal i Cap d'Any continuen les fogueres. A Mallorca no tant, però a Catalunya, per exemple, els Guiamets, a Móra d'Ebre, la vigília del Dia dels Sants Innocents. La nit de Cap d'Any, el protagonisme i l'espectacle del foc i la llum és global i la pirotècnia analògica i digital esdevenen taló de fons de tots els saraus, festes multitudinàries, programes i gales televisives que òbviament es despreocupen de l'origen de les coses, encara que en el fons, molt en el fons, els gens ancestrals faciliten les coses. La propera exhibició de l'acompanyament en foc és el 5 de gener, vigília de Reis, on les bengales, els fanalets, les atxes, les teies i les torxes de barballó i espígol són comuns en el seguici real de moltíssimes localitats de les illes i del continent. El paroxisme del Foguerons a Mallorca arriba, però, el 15 de gener, vigília de Sant Honorat a Algaida, i sobretot el dia de Sant Honorat mateix, vigília de Sant Antoni. Òbviament, no es pot simplificar ni la significació ni l'origen d'aquesta tan arrelada tradició del foc com a component essencial de la festa. Seria bo conèixer quin és el moment en què s'incorporen cada una d'aquestes manifestacions, per quin motiu, qui en fou el promotor, en quines circumstàncies. Tanmateix, la preocupació astronòmica en una societat eminentment rural i és permanent i es tradueix en l'etnopoètica i domina l'oralitat. Ja sabeu que se diu per Sant Antoni una passa de dimoni i per Sant Sebastià una passa de cap. Segurament aquestes referències al culte, al foc i a la llum, en el cas de l'olei olei, també es podrien estendre al protagonisme dels infants a la manifestació festiva. Indicis no en manquen, la festa de Sant Nicolau, la tradició del bisbató, els sants innocents, el sermó de la calenda, l'arribada dels reis, etc. Tanmateix, això ja ho han posat de relleu, com vos deia, en Joana Colom, en Pere Orpí i en Pere Cortada. En conclusió, tal com he dit, el ritual festiu de la Lei a Lei és un fòssil patrimonial que reneix vigorós com a expressió festiva de la cultura popular. És una romanalla d'una tradició
que devia estar estesa a molts altres indrets de les terres catalanes, d'insulars i continentals, i de la que ara que coneguem en romanen només aquestes manifestacions a l'Alt Berguedà i a la Mallorca Oriental. Aquest és motiu més que suficient per tenir-ne cura i treballar, tal com heu fet aquests darrers anys en la seva consolidació i arrelament. Aquest és el bon camí per a la salvaguarda, donar-lo a conèixer als mitjans de comunicació, a la premsa local, fer-ne recerca, presentar-lo a les escoles perquè els infants s'hi impliquin i el sentin seu, fer-ne propostes didàctiques i, per damunt tot, viure-lo. El reconeixement institucional també s'ha de lluitar, però es van fent passes. Enguany, la Lei a Lei s'inclourà a l'inventari del patrimoni cultural immaterial de Mallorca i des de Cap de Pere, amb el major nombre de persones i entitats implicades, s'ha de sol·licitar al Consell de Mallorca la incoació d'expedient per a la declaració de bé d'interès cultural immaterial. Aquest és el camí perquè en el futur la Lei a Lei, com les falles dels Pirineus, es pugui inscriure a la llista del patrimoni immaterial de la humanitat de la UNESCO. Així sigui.